A l'estiu, les platges de Mallorca acumulen 400.000 restes de residus al dia per cada quilòmetre quadrat. El 70% d'exemplars d'alguns peixos tenen trossets de plàstic a l'aparell digestiu. Eliminar el plàstic de la mà i de les platges és urgent. Cada petita acció pot ser transformadora. A la platja du juguetes de fusta i comparteix-les. Cerca alternatives als productes de plàstic d'un sol ús.